I la Policia Nacional ha detingut un home de 43 anys per presumptes abusos sexuals als seus tres fills d'entre 5 i 12 anys. Els fets havien estat denunciats tant per la mare dels nens com per una psicòloga infantil. L'home ja ha ingressat a la presó després d'haver declarat avui migdia davant el jutge.